Tio, no puc més, estic cansat de tot. Però què dius? Vols que et truqui? És igual, tio, ho sento, passo. És que em sento estúpid demanant ajuda, Long. Només sé que queixar-me i sé que hauria de ser més fort, però és que tot em supera últimament. Em sento sol i culpable de no trobar la sortida. Sento com si fos una bola de neu, la meva merda, que es va fer més grossa i em diràs, digue-li als teus pares, com em diu tothom, però tu saps, perquè em coneixes, que no és una opció viable. O em diràs, tio, no te ratlles, però sí que em ratllo, hòstia. O, no sé, la veritat que no sé ni per què t'estic enviant aquesta nota de veu. Ho sento, és igual, deixeu-ho estar. Long, sento estar-te fent perdre el temps, ara. Escolta, que no t'has de disculpar-te per res. El que estàs passant un mal moment i has fet bé en parlar-me'n. Jo també he estat cardat, així que t'entenc. Què va, tio? Jo crec que ningú em pot entendre. Ara mateix ningú m'entén. Potser la gent del teu voltant no ho entenen, però existeixen professionals que et poden ajudar. No, jo passo d'aquestes coses. No, passo d'això de veritat. No m'agrada. No, hi has d'anar, perquè després només empitjora. Has de confiar. Escolta, hi ha professionals que et poden atendre de forma telemàtica o fins i tot presencial. El que t'està passant és més comú del que et penses i és per això que existeixen professionals que t'ajuden en aquests moments més complicats. I dius que tu et van ajudar fa uns anys, quan vas passar per allò? Sí, per això t'estic dient que contactis amb ells, són la millor sortida. Vale. Nosaltres, els teus amics i familiars, t'estimem i t'entenem, però moltes vegades no et podem oferir les ajudes que realment necessites. Merci, Long. Quan puguis passa'm el contacte i demanaré ajuda. I faig alguna cosa.